Ajuntament, Generalitat i Ministeri han exhibit bona sintonia durant la visita al complex modernista de l'Hospital de Sant Pau. De fet, la ministra Ana Pastor ha reconegut que les relacions han avançat més en els darrers 3 mesos que en tot el temps anterior. Pastor ha posat data a la finalització de les obres al recinte modernista. Este es un momento muy importante, las obras van muy avanzadas y esperamos que en diciembre, ¿verdad?, nos han dicho los responsables que podamos estar aquí pues visitándolas ya con ellas terminadas. Les obres de rehabilitació del que és considerat el conjunt modernista més gran d'Europa tenen un pressupost de 100 milions d'euros. Una quarta part són aportacions de fons europeus i la resta repartits entre fons propis i de les administracions públiques. Amb aquestes millores s'han recuperat els elements més representatius del recinte de Domènech i Montaner i se n'han eliminat els que no eren originals. Quan estigui acabat, aquests pavellons acolliran seus d'institucions europees. De moment n'hi ha 4 de confirmades, entre les quals la Universitat de les Nacions Unides o ONU Habitat. La resta de pavellons seran oberts al públic i hi haurà una àmplia zona museística.